Hola, soc Núria Riera, farmacèutica de l'Hospital Universitari de Vic i referent de l'àrea de salut mental. Us explicaré ara el programa d'optimització del risc cardiovascular en persones amb esquizofrènia que hem estat duent a terme durant 1 any i mig i que actualment hem acabat i que forma part de la meva tesi doctoral. Comparat amb la població general, les persones que pateixen d'esquizofrènia presenten una menor esperança de vida, estem parlant de 10-15 anys menys, i això degut principalment a les malalties cardiovasculars com l'ictus, l'infart. I això per què passa? Doncs s'ha vist que en aquesta població tenen una major presència de factors de risc com l'obesitat, la diabetis, la hipertensió, el consum de tòxics o inclús perquè van menys a l'atenció primària i per tant nosaltres no podem identificar-los. Igual que l'atenció primària, nosaltres com a professionals de la salut mental també hem de vetllar per la salut física d'aquestes persones i precisament aquest és l'objectiu de l'estudi, identificar els factors de risc que presenten les persones amb esquizofrènia que venen habitualment amb nosaltres. Hem comptat amb la presència de diferents professionals de diferents àmbits, entre els quals metges de família, psiquiatres, psicòlegs, infermeres i jo com a farmacèutica i coordinadora de l'estudi. Hem realitzat diferents intervencions. Un primer bloc d'intervencions són aquelles que fan referència a estils de vida saludables, entre els quals hàbits dietètics, activitat física o també el consum de tòxics. Un segon bloc fa referència a millorar factors de risc com és la hipertensió, la diabetis i el colesterol elevat. El tercer grup d'intervencions són aquelles relacionades amb la revisió dels tractaments crònics que prenen aquestes persones pel seu trastorn mental. Llavors hem contactat amb les persones amb esquizofrènia i els hem invitat a entrar dins l'estudi. Òbviament és voluntari, necessitem la seva col·laboració. Per tant, els que ens han dit que sí, doncs ja els hem determinat una sèrie de variables. En una segona visita, juntament amb l'analítica que s'havien fet, hem explicat els factors de risc que estan presents i millorar i hem consensuat amb aquesta persona un pla terapèutic. Durant 6 mesos hem fet una intervenció motivacional, això vol dir que hem trucat mensualment a la persona i hem fet un seguiment per aconseguir també els objectius que ens havíem proposat. Actualment ja estem analitzant les diferents dades. Sí que és veritat que no hem tingut l'èxit que esperàvem, possiblement també la situació de pandèmia, d'incertesa i de confinament domiciliari no ens hagin ajudat, però sí que hi ha hagut alguns valors que sí que han millorat, entre els quals el colesterol, els triglicèrids o també el risc cardiovascular. Per tant, nosaltres com a professionals de la salut mental, en col·laboració amb els professionals d'atenció primària, podem col·laborar i millorar la salut física d'aquestes persones. Moltes gràcies per la vostra atenció.